el posicionament polític qui rebi el document amb el segell d'un organisme com és la Generalitat de Catalunya, convocant-lo per formar part d'una mesa electoral. Se'l pot perseguir o no si l'1 d'octubre es presenta per fer el seu paper de president, de vocal, etc. d'una mesa. Ja ho ha fet dos vegades, senyor Rodríguez. Dos vegades, però el que li vull dir és que si no va, no li passa nada. Si se queda en su casa, no le pasa nada. El referéndum es ilegal. Ha sido declarado ilegal por el Tribunal Constitucional. Más claro, agua. Si va, se expone a una persecución penal.